Ei, què tal? Com esteu? Nosaltres ja tornem a ser aquí, al Va com va. Com veieu, m'acompanya l'Elsa, la protagonista de Frozen, perquè aquest cap de setmana s'ha estrenat la segona pel·lícula de Frozen i, de moment, ja porta recaptats més de 350 milions de dòlars. De moment, doncs, tot un èxit. De seguida en parlem, repassant les estrenes de cinema amb Carles Esporrín. També tindrem el Gerard Coca per començar setmana, Ariel Santamaría amb la cançó d'aquest mes. I atenció, perquè avui estrenarem una nova secció amb molts interrogants. Arrenquem amb tot això i molt més aquí, al Va com va. Gerard Coca, com estàs? Una setmana més, el Va com va? Hola, Marta. Molt bé. Tenim coses virals, eh? Sí? Sí. Què ha passat? A veure. Però últimament la secció és fàcil de fer, perquè sempre un parell de dies abans de fer la secció hi ha algun vídeo que se'n parla molt. I aquesta setmana, no sé si et sona, bueno, Tesla, Elon Musk... Sí. Bueno, vale, Tesla, sí. Tesla és la marca que està fent cotxes, però també està fent coets i bateries, i bàsicament ho està fent de tot. I a part de tot això, han dit, ara farem també cotxes blindats. I home, això és per seguretat, però també no només per ús militar, sinó també per gent amb molta pasta, etc. I van organitzar un gran acte d'aquests que es retransmet per directe a tot el món, vinga, topagau, vinga, allò, càmeres, etc, etc, per presentar el Cybertruck. Cybertruck és com li diuen, aquest cotxe recorda una mica el de les pel·lícules de Mad Max, és molt futurista, i van començar dient, doncs agafem un martell i a veure si podem rebentar la porta per demostrar que és blindat. I la cosa semblava que anava prou bé. Veiem el començament de la presentació i veiem com el posen a prova el cotxe. Mark, really wind up. Nail it. Yeah. It's pretty strong. Veiem que la primera prova, aquí tota l'Elon Musk, és supermilionari, emprenedor, geni creatiu, que li diuen, i també perquè les seves coses veu que també està una mica com un llum de ganxo, doncs va fer aquesta part, i aquí ell tot orgullós, diem, veieu, el cotxe aguanta, cap problema, això és un tanc, i aquí li pot passar el que vulgueu. I llavors van dir, anem a demostrar que els vidres també estan superblindats. I diu, anem-nos a rebentar amb una bola d'acer, perquè ja que tot anava tan bé, i li va demanar aquest voluntari, diu, anem a provar els vidres. I els vidres, bé, veiem què va passar. Bé, aquí diu, vinga, apa, els vidres. Vaja. I això no havia de passar. Per tant, estàs fent una presentació mundial, i perquè a més abans havien explicat amb els vidres sense el cotxe, que eren un material que podria aguantar el que fos i ni s'immutava. Clar, i a més li va dir, va, fem un segon cop, que deu haver sigut un error del vidre de davant, li diu, va, el de darrere, que això no ha sigut una... no pot ser. Ai, ai, ai. Pam! Vinga. Segon vidre rebentat. Clar, què fas? Estàs fent la presentació mundial del teu cotxe blindat i van sortir com del pas com va poder, dient, bueno, ho haurem de millorar, etcètera, etcètera. I clar, això ha sigut, ha donat la volta al món, perquè tu imagina que convoques a tothom per ensenyar-li el bo que és una cosa i puf, fas un fail. Sí que després, ahir va penjar en el Twitter, van penjar un altre vídeo a la fàbrica en què demostraven que sí que ara ja sí que no passa res i que aquells vidres els havien fet servir abans de la presentació, havien fet unes quantes proves per veure que tot anava bé i clar, tot això va anar carregant el vidre, però precisament si en el moment clau que tens tots els mitjans del món i per streaming milions de persones connectades, pendents, això ha sigut un dels fils coneguts. I això m'ha fet pensar que a vegades precisament això sempre passa. La típica, els micròfons, tu fas una gala, s'ha provat 10.000 cops i en el moment de començar sempre falla. Doncs anem a veure algunes petites inauguracions que no van sortir com estava previst. Comencem amb un vaixell que van convocar a tothom per veure com ficaven el vaixell al mar i no van preveure que quan fiques un vaixell al mar l'aigua té una mica de moviment. Tothom estava de públic, deixen el vaixell per primer cop del port on estaven i el... em sap que es diu botar o no sé, ara no tinc llenguatge mariner, i l'aigua comença a anar cada cop, l'onada que ha creat com un petit tsunami, la gent veu que ai, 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 tothom corrent. Hi ha un senyor, que després he fet un zoom, que aquí ha passat desapercebut, que va ser el menys ràpid, que mira'l, que és el que queda allà, aquí veurem a la repetició, que s'emporta tota l'onada. Per tant, la inauguració del vaixell va ser una mica remullada. I després hi ha dos cracs, sempre Apple
i Windows han estat rivalitzat. Sí. Doncs quan vivia Steve Jobs, va començar ell a fer les notes, sí, les grans presentacions, en què anunciaven sempre alguna cosa espectacular. Home, eren increïbles, aquests presentacions. Els nous iPhones, sí, els nous MacBooks, i al final deia, i una cosa més, i llavors treia la bomba final. Doncs en una d'aquestes, l'Steve Jobs havia de demostrar un sistema de connectar-se al mòbil, etcètera, etcètera, i això que ens passa a vegades, va fallar el wifi. Directament, o sigui, tu estàs aquí, tot el món, i ara veurem com en una de les pantalles, veieu, a la dreta, tothom rient, no es podia contactar. Per tant, imagina que ets una gran tecnològica i en el moment d'aquest et falla una cosa tan bàsica com el wifi. Llavors, va ser molt divertit aquesta presentació perquè van acabar demanant a la gent si es podien desconnectar del wifi de la sala, perquè llavors, si no, hi havia tanta gent connectada que no anava aquest. Patètic. No és un error tecnològic brutal de l'iPhone, no, però és que ja en no. el dia que fas això, a tu no et pot passar. Exacte. I finalment, el més mític, ens remuntem als anys 90 ja, és el de Windows, està Bill Gates, estan presentant el Windows i directament passa això, pum, pantalla blava. La pantalla blava, la gent, tothom rient. Clar, sabeu, la típica pantalla blava de Windows que a tots se'ns ha penjat algun cop. Clar, una cosa que et passi a tu a casa, l'altra és que li passi a Steve Jobs. Exacte. En plena presentació. Bill Gates, en aquest cas. Sí, sí. Ai, Steve Jobs, Bill Gates, no ens confonguem. A Bill Gates presentant una novetat de Windows i que la presentació acabi sent la pantalla blava i tot el món parlat. El bo que aquella època no era tan viral les coses, perquè exacte, encara no hi havia Twitter, però recuperar aquests vídeos dels 90 a vegades tenen gràcia. Exacte, també. Ara la mínima que passa alguna cosa, tothom ho sap i es converteix en un vídeo viral. Gerard, hem de fer guanyadora de la crida de la setmana passada que s'emportava dues entrades pel concert d'aquest cap de setmana, concert de Marcel Lázara i Júlia Arrey. És... Sí, és la Iole, amb Y, 171978. Suposo que és 1 del 7 de 1978, a través d'Instagram. Doncs ja la felicitarem pel seu aniversari. És la guanyadora i nova crida. I nova crida, els hi preguntem... Els hi preguntem quins són els vostres trucs, aquests trucs, o com ho feu per passar... Sí, que complicat com ho he fet, eh? Ànims. Per passar el fred. Vull que lligant-ho amb Frozen, amb l'hivern, bueno, i que fa fred, tampoc no molt, però comença a fer fred. Quins són els vostres trucs? Dormir amb mitjons de muntanya, jo és el calentadoret del lavabo, aniria amb ell per tota la casa tot el dia. Quins trucs teniu? No sé Vinga. Si tu tens alguna llançaria de llana. O... No és el cas. Ja us explicaré la setmana que ve el meu truc. Molt bé. Molt bé. El guanyador es podrà emportar dues entrades pel concert Bestiari de diumenge 1 de desembre a les 7 a Cal Masó. O sigui, la cosa va de concerts últimament, eh? Perfecte. Ens agrada. Molt bé, Gerard, doncs escolta, moltes gràcies. Vius Frozen, per cert? Vaig veure la 1. La 2... La 1. No, doncs, potser la veure un dia quan la facin per la tele, de gratis. Molt bé, doncs mira't el tràiler, mira't el tràiler. Vale. Lejos de aquí. Lo más al norte que se puede ir, existió un bosque encantado. ¿Has visto un bosque encantado? Sí, era un lugar mágico. Pero algo salió mal. Desde entonces nadie puede entrar o salir. ¡Wow, papá! ¡Eso fue épico! Estábamos escuchando el tráiler de Frozen 2 en mexicà. Perquè us he de dir que hi és en tots els idiomes. De fet, hi ha una mítica cançó de Let It Go que cada fragment estan canviant l'idioma i fa molta gràcia, perquè imagineu-vos a quants idiomes ha arribat. Carles Porrin, que ni t'he saludat. Què tal? Bona tarda. És que estic tan entusiasmada. Esperem amb l'Elsa. Esperem que en aquesta segona edició el Let It Go no se'ns posi aquí el cervell i ens deixi respirar una mica com va passar amb la primera. No passa. No està actualitzada la Nina, ho saps, no? No, esclar, ja ho sé, perquè han canviat tots els vestits de les protagonistes de Frozen. Per què serà? Per què serà? Disney ja sap com vendre el seu merchandising. Exacte. I aquest Nadal segur que els regals de Reis de molts nens i nenes, segur que està a la llista de les cartes dels Reis de molts nens per i nenes. Per descomptat. I no tants nens i nenes, perquè la meva també, per tant, doncs... De fet, ho deies a l'inici del programa, 350 milions de dòlars recaptats només el primer cap de setmana, i això que encara estem lluny de Nadal, tot i que sembla que estigui aquí, encara estem lluny de Nadal, i aquest és un dels objectius clars de Disney, en aquest cas, no? Recaptació, diners, canvi de vestits, merchandising... I 6 anys que han tardat per fer aquesta segona part de Frozen, en la que tornarem a parlar dels poders d'Elsa, de per què neix amb poders, etc etc. Bé, gairebé la crítica la podries fer tu, que ets una fan i ja l'has vista, a primera sí. fila i el està primer bé, dia a l'estrena. Està bé. Podem dir als espectadors que hi vagin si són fans de Disney, perquè està molt ben feta a nivell audiovisual. A nivell tècnic, també. A nivell tècnic, exacte, i la història doncs està bé, no és com la primera, per la novetat, les cançons estan bé. No hi ha un hit com el Let It Go, jo crec que els hi costarà. Ho intenten, però no acaba d'arribar, però bé, segur que tindrà molt d'èxit, perquè la gent tornarà per Nadal
i estic seguríssima que compliran una altra vegada als cinemes. I amb un guió enfocat també cap a un públic adult, no? No només cap a un públic infantil, sinó també cap a un públic adult, que és una tècnica que ha utilitzat ja Disney amb altres tipus de... amb altres pel·lícules d'animació. Exacte. Els adults l'entendran perfectament i els nens, doncs, potser es quedaran amb alguna cosa al tinter, però bé, ja forma part, no? Potser després, quan ets gran i tornes a mirar les pel·lícules de Disney, dius, ah... també forma part. Molt bé, doncs va, partem Frozen, tot i que estaríem parlant tot el programa, perquè hem de seguir explicant estrenes de cinema. Tenim aquí ja Nadal i, per tant, les cartelles s'omplen. I seguim per Le Mans 66, que entenc que va de cotxes, eh? Le Mans 66, exacte. És la recreació d'una història real, en aquest cas protagonitzada per Matt Damon i el Christian Bale. Recordem que Christian Bale va ser nominat a l'Oscar l'any passat per interpretar a Dick Cheney en una extraordinària pel·lícula. I aquesta és una pel·lícula que, en quant a recaptació, va darrere de Frozen i que ha funcionat molt per boca-orella. No? És aquella típica pel·lícula que potser no sortia com a capdavantera en el rànquing, però que a poc ha anat funcionant. Això vol dir que és una molt bona pel·lícula, està molt ben feta tècnicament, i com deies, va de cotxes, no? Va de la disputa que hi havia entre Ford i Ferrari l'any 66, a la cursa de Le Mans. L'hegemonia era de Ferrari, i Ford volia passar al davant de Ferrari, no? Pel·li d'acció i molt ben feta. Té bona pinta. Què faries tu, Carles Esporrín, si et fessis ric en un dia? Doncs, bé, aquesta és una pel·li molt divertida, no? Si jo fuera rico, una pel·li espanyola molt divertida, en la que, com deies, un dels protagonistes, perquè són una parella, però els protagonistes són una parella, es fa ric de cop i volta. Típic que et toca la loteria un dia per l'altre i es fa molt ric. Típic, habitual. Que toca la loteria, això que t'ha passat a tots. Però no ho pot dir ningú. I per què no ho pot dir ningú? Doncs perquè s'està separant de la seva parella. Ui. I si se n'entera la seva parella que li ha tocat una morterada, doncs voldrà prendre part del pastís. No? Per tant, no només la seva parella no se'n pot enterar, sinó ningú del seu entorn. Pel·lícula de comèdia i molt divertida, molt divertida. De fet, el guionista és el guionista d'una sèrie que es deia Vergüenza, que no sé si l'has vist, però era una molt bona sèrie. Fa bona pinta, i vist els actors que ja fan gràcia només de veure'ls, per tant, jo crec que valdrà la pena, també. I seguim, perquè del curtmetratge Madre arriba al llargmetratge. Exacte. Una història, aquí ja canviem de registre, eh? Canviem absolutament de registre, del director Rodrigo Sorogoyen, que és el mateix director que va fer aquest curt de Madre, que l'any passat ja en vam parlar perquè va estar nominat als Oscars, sí, tot i que no va guanyar al final. Es van portar el Goya per això, no? El millor curtmetratge. Crec que sí, però no. Sí. Bé, la pel·lícula va sobre la desaparició d'un nen, que en el fons és la continuació del curt. Aquesta sí que és una pel·lícula d'aquelles incòmodes, que genera certa angoixa. El curt és això, és una mare que parla amb el seu fill per telèfon i li diu que està sol, que està en una platja, que s'ha perdut, i s'acaba la bateria al mòbil, i la mare no sap res més del seu fill. Doncs la pel·lícula és la continuació, la mare se'n va viure a aquesta platja, que és una platja francesa, i allà, bé, intenta refer la seva vida, en el fons també pensant que a qualsevol moment pot trobar el seu fill, no? Molt bona pel·lícula, molt bones crítiques, eh? Serà dura, per tant, potser arriba als Oscars, també, en format llargmetratge. Podria ser, tot és possible. Tot és possible. No sé si ha passat mai, això, que un curtmetratge arribi... Le Mans té bona pinta de cara als Oscars, també, sobretot per això que et comentava del boca-orella, que és una cosa que a Hollywood sempre funciona molt bé. En tornarem, doncs llavors segur que en tornem a parlar. I seguim per una estrena a Netflix, que també ens agrada, L'Irlandès. Aquesta, per mi, és una de les estrenes de l'any. Scorsese. Una grandiosa pel·lícula. Aquesta sí que Marta va directe als Oscars, de la mà de Joker, que ja en parlàvem fa un parell de mesos. Una altra extraordinària pel·lícula, Martin Scorsese, amb tres grans artistes, Al Pacino, Robert De Niro i Danny DeVito. És un drama, de fet, amb aquest trident d'actors només pots esperar que una gran pel·lícula. Un drama de màfia dels Estats Units, anys 60-70, crim organitzat, etc., molt ben feta, i com deies, estrenada a Netflix. Si recordes, l'any passat també parlàvem d'una pel·li estrenada a Netflix que va ser Roma. Això vol dir que no la podem veure a totes les sales. Es va estrenar l'1 de novembre, si no m'equivoco, en algunes sales determinades, i demà, dia 27, la podrem veure a Netflix. L'any passat ja hi va haver certa polèmica amb Roma. Ara anava a dir, tornem a tenir aquest debat sobre la taula. Exacte. Una pel·lícula de Netflix que va als Oscars. En tornem a parlar perquè veurem el que passa. L'any passat Roma guanyava l'Òscar, la millor pel·lícula estrangera, i jo crec que, com et deia, Scorsese va directe als Òscars, segur. Tot i que la seva reputació a Amèrica no seria el millor. Ja.
A veure què passa. I acabem amb el documental del mes, que serà el 17 de desembre al Centre de la Imatge Mas Iglesias. Els tomàquets escolten Wagner. Per què? És curiós aquest títol, eh? Doncs, bueno, de fet, és curiós el títol perquè també és curiosa la història. Tu creus, Marta, que els tomàquets creixen millor si escolten Wagner? No sé què dir-te. Doncs aquest és el fil argumental d'aquest grup d'agricultors d'un poble de Grècia que, sotmesos a la crisi econòmica que ha patit Grècia en els últims anys, decideixen cultivar tomàques, tomaqueres, i literalment posen els altaveus en Wagner al mig de les tomaqueres perquè, segons ells, les tomaques creixen millor si escolten Wagner. Veurem què passa amb aquesta història, que, repetim sempre, és una història real, no estem parlant de ficció. No, clar, és un documental, eh? I veurem com va la producció de tomaques, si tenen èxit, si en poden vendre, si hi poden exportar, que és un dels seus objectius. I és un tomàquet absolutament ecològic i natural. Potser si passa amb els tomàquets, passa amb altres verdures. No ho sé, ho deixo anar. Ja en parlarem. Podria ser, però hauríem de veure el documental per veure com evoluciona. Exacte, com acaba tot plegat. Molt bé, Carles, moltíssimes gràcies. Ens veiem pel programa especial de Nadal, perquè abans de Nadal tindrem noves estrenes. Star Wars. Ja ho he dit. I esperem donar-vos idees, del que podeu anar a veure les vacances. Idees per Nadal que no sigui Frozen. D'acord, i si no, podeu tornar a Frozen. Moltes gràcies, Carles. Nosaltres marxem uns instants, però tornem a seguida també amb una estrena del Bacomba. I saludem l'Anna Fortuny, una nova temporada. Hola, Marta, em trobes a faltar, he arribat amb retard. I et porto una nova secció, perquè avui parlarem de Festa Major. Atenció, no t'agrada gens aquest tema, eh? No, gens ni mica. No, la Festa Major de Reus, misteris, emocions. I què? Doncs avui parlarem del nou concurs d'aquesta santa casa, que és les claus de Sant Pere. Aquí tinc el meu amic Indi. Però parlarem de gegants, de balls, de tot el que ve a ser la Festa Major de Sant Pere, i ho farem en format concurs. Per tant, vindràs un cop al mes. Vindré un cop al mes. I tindrem dos concursants. Sí. Els hi farem preguntes de la Festa Major. I tindrem una gran final al juny. Una gran final. Sí. Sí, com ens agraden les finals? Ens agrada. Em recorda el concurs del Més RTV. Del Més RTV, sí. No? I dit ja fa dies d'això, eh? I dit això, molt bé, anem a veure el vídeo, no? Veiem-ho. Va, les primeres preguntes. Veiem-ho. Sí, va ser dur, eh? Ha arribat el fred, però a mi m'agrada més pensar en el caloret i pensem en Festa Major, perquè avui us presentem el nou programa de Canal Reus, que es tracta d'un concurs sobre la Festa Major de Sant Pere, i es diu Les Claus de Sant Pere. Per això he sortit al carrer per trobar tots aquells reusencs i reusenques que sàpiguen les mil i una històries d'aquesta celebració tan nostrada. M'acompanyeu? Voleu participar? Doncs som-hi! Doncs ja hem trobat el primer concursant d'avui i hem de dir que no supera la majoria d'edat. Tenim aquí en Pere Marçal, 13 anyets, Pere. Sí. Ja hem trobat l'altra cara de la moneda i el segon participant d'avui és en Guillem Cebrera. Guillem. Bé, doncs tu que ja tens aquest vocabulari com de concurs, avui et fem 5 preguntes, ets el primer concursant que tenim en aquest Les Claus de Sant Pere. Estàs nerviosíssim, digue-ho. Sí, molt. Ara ja diu que sí, l'estic oblidant. Va, doncs vinga, primera pregunta. Quina d'aquestes danses del seguici no porta picarols de genoll en avall? Vinga, va, ball de prims, ball de pastorets, ball de gitanes i ball de cerculets. Quin d'aquests no porta picarols de genolls cap avall? Estic entre dos. Tic-tac, tic-tac. I quan... Jo crec que cerculets. Tu creus que cerculets? Sí. Ball de gitanes. Estàs segur? Sí. Seguríssim? Seguríssim. Doncs hem de dir que t'has equivocat, Pere. T'has equivocat, no passa res. Resposta correcta! Molt bé, Guillem. Escolta, t'he vist molt així, molt decidit, eh? Quin ball correspon a aquesta imatge? Pastons. Sí, però a la ciutat en tenim dos. Quin dels dos, Pere, quin dels dos? M'esteu traient els balls, el que em costa a mi. Vinga, va. Sí? Estem preparats? El del Santa Llúcia. Ho diria putre. No. És que no ho sé. Santa Llúcia. Doncs sí, és Santa Llúcia, Pere, sí. Però això de dir farem a putre, normalment la faixa de l'Orfeo és vermella. Però bé, en portem dos. Guillem. Et veig molt concentrat, seguim. Tercera pregunta. A veure, ara endormi bé les orelles, d'acord? Jo ara et posaré una cançó, uns segons, i hauràs d'endevinar-ho, sí? No.
Sí. En mig segon, ja ho saps? Sí. Jo els anava a deixar 5, però... Més o menys cap on aniries? De què et sona això? Què sona? Quin tipus d'instrument sona? Poc a poc, l'entitat. Xiquets de Reus. Molt bé. I de què es tracta, doncs? L'entrada a plaça. És el toc d'entrada a plaça de Xiquets de Reus. És l'entrada. I sortida també, i sortida també. Molt bé, Guillem, impressionant, però escolta, que ets molt casteller, tu, ets molt forofo castell. Vaig tocar el timbal amb ells. Aquí a nivell, senyors i senyors, comencem un concurs amb molt de nivell. Jo d'aquí al juny, jo no sé com acabarem. Oi! Vinga amunt! Vinga amunt! Molt bé, Marta, aquest lleó s'ha separat, eh? No passa res. Bueno. Molt bé, aquí estem. Els espectadors, clar, què estem fent? Estem intentant ballar allò. Ho hem fet fatal, el Josep Lluís ens matarà quan ens vegi. No, ens matarà tothom. No, no, perdoneu, perdoneu. Hola. Estem fent un spoiler, no? Estem fent un spoiler. Sí, estem fent un spoiler de la segona part del concurs, on descobrirem qui és el guanyador d'aquest primer Claus de Sant Pere, on tenim una samarreta preparada que algun dia arribarà. Algun dia l'ensenyarem, aquesta samarreta. Sí, l'estem elaborant, l'estem elaborant. Anna, moltes gràcies. No, a tu. Ens veurem el mes que ve, però atenció, senyors i senyors, qui és el guanyador d'aquest primer concurs, les Claus Sant Pere? Ha sigut molt difícil, eh? Veiem-ho. Som-hi. Queden dues proves. Benvolgut. Farem una prova més de preguntes i aquesta no ens centrarem només en la Festa Major, sinó que és de cultura popular. Quin sant estiuenc, amant dels escorxadors i que simbolitza la fi d'un cicle, s'ha celebrat aquest mes de novembre? És que... Està patint avui el Pere. Sé, conec, sé quina festa és, però no sé el nom del sant tampoc. Sí, sí. El novembre, quin sant? Novembre, novembre, novembre. Bueno, a veure... No? Hi ha tots sants, no? Jo què sé, claro. Sant Sol? No. Sant Sol? Sant Francesc? Doncs no, és, t'ho dic, Sant Martí. Bé, ens queda una pregunta. Una pregunta en la que et faré ballar. Hauràs de reproduir el moviment més distintiu de la marxa del Lleó de Reus. Jo et poso musiqueta del Lleó de Reus perquè t'ambientis. Hem acabat les 5 preguntes. Hem de dir que ara fem un recompte molt ràpid de resultats. Hem de cridar el Pere, Pere, vine. Guillem, Pere, us he de dir que el guanyador de la primera samarreta del concurs Les Claus de Sant Pere és en... Guillem Cabrera! Felicitats! Bueno, ha estat molt renyit, s'ha de dir que en sabeu molt. Va, una abraçada esportiva, nois, vinga, una abraçada esportiva. Home, molt bé, molt bé. Doncs ja ho veieu, no us oblideu, Les Claus de Sant Pere. Continuarem buscant a la gent. Vendrem, vindrem a Reus. Vinga, vinga, som-hi. I'm singing in the rain. Ja ho veieu, la pluja no ha espantat els nostres participants. Tenim el primer guanyador i no pararem fins trobar tota aquella gent que siguin els experts de la Festa Major de Sant Pere. Nosaltres continuem la setmana que ve. No, el mes que ve. Vinga, vagi bé. Ariel Santamaria, com estàs? Bé, mira, aquí col·laborant per la causa. Un mes més al Va com va. Déu-n'hi-do aquest novembre, també, eh? Hosti, sí, eh? També... No parem. També han passat moltes coses, eh? Ja et va bé, així la cançó... Sí, aquesta vegada tenia dues fulles, però clar, s'ha escurçat una mica, no? Clar, clar, no, no, és que si no faríem una cançó de 25 minuts. Sí, gairebé, un disc conceptual, gairebé. Ariel, com es diu la cançó d'aquest mes? Es titula El novembre s'està acabant, però els nostres impostos segueixen pujant. Doncs com vulguis. Bé, no sóc guanxi, doncs. Ens acomiadem amb l'Ariel, però et tornem demà, com sempre, a la mateixa hora, aquí al Va com va. Quan vulguis, Ariel. Els nostres impostos segueixen pujant, el mes de novembre ja s'està acabant, la gent d'arreu seguirem pagant. El contracte de la brossa es va signar, la CUP no ho va poder evitar. El contracte de la brossa es va signar i els containers no paren de cremar. Sancionaran el patinet elèctric, és tan divertit com un escalèstric. S'ha prohibit demanar caritat i els pobres marxaran de la ciutat. Per Nadal hi haurà carrers peatonals, per dins del centre i el tomb de Ravals. Ara han tallat la Raval Santana, anar per Reus és com una gincana. Aquest pinxo sensacional, la seva fama tan universal,
enguardonat el cisteré, demostrant que és un gran forner. Es torna a parlar del Casinova, que és una cosa que està tan de moda. Es torna a parlar del Casinova. Hi ha gent que ha viscut de la sopa bova. El Black Friday ens té detinguts, factures i molts rebuts. El Black Friday és un gran invent per gastar-ho tot de valent. El mes de novembre ja s'ha acabat, el mes de novembre ens ha congelat, el nostre ajuntament ha pujat els impostos, la ciutat genera masses costos. Gràcies.